La Diputació suma. Nila, que és un espai escènic itinerant, amb la voluntat de poder arribar a totes aquelles poblacions i en aquelles comarques que no tenen un teatre estable, amb la voluntat de poder acollir a totes aquelles companyies que necessiten d'unes infraestructures i d'unes necessitats tècniques especials. Doncs això és un treball que es fa al llarg de quasi bé un any, sobretot amb l'administració local i també amb Consell Comarcal i amb Diputació, per buscar també aquest nexe d'unió entre artistes professionals, població i associacions locals, per poder generar aquest mix i poder fer que també que això no sigui només una exhibició d'un espectacle. Sí, el que es busca també és com que la població pugui es pugui nodrir del que significa aquest teatre, no només de les exhibicions, dels espectacles, sobretot com de circ contemporani, sinó que ho pugui descobrir des de la seva pròpia pell, no? Provant-lo, realitzant i fins i tot com participant activament de les creacions. Una mica el que nosaltres volem, o el que nosaltres diem també, és que el projecte ha de morir. No? És a dir, la nostra voluntat és que el projecte no hagi de continuar existint i sobretot poder fer que això no sigui una cosa en va, sinó que acabi creant aquesta necessitat de que aquests espectacles puguin arribar i que aquests espectacles continuïn arribant. Per això és tan important crear com tot aquest nexe perquè això pugui continuar. Com que s'entén que el fet que hi hagi un teatre públic amb totes aquestes poblacions, això és generat com per un dèficit com d'aquestes infraestructures, el que s'ha buscat des del dia 1 és poder treballar des de les institucions públiques com perquè això pugui ser com un projecte global, un projecte més holístic. Per això per nosaltres és molt important que tant Generalitat, Diputació, Consells Comarcals i els ajuntaments poguessin treballar conjuntament perquè aquest projecte fos realitat. Doncs és vital com aquesta col·laboració. La veritat que nosaltres amb la Diputació es treballa com amb una doble via. Per una banda, nosaltres com a associació que estem a la Terra Alta treballem directament amb la Diputació i els ajuntaments també treballen amb la Diputació per poder fer que aquesta activitat pugui passar. Per tant, és una doble via tant de l'associació com de les institucions locals. Doncs el que es vol una mica és allò que ja està passant, no? Que és crear que això no sigui un projecte que quan marxi desapareixi, sinó que això acabi creant com una necessitat i un retorn només com del projecte, sinó de totes aquelles activitats que estan passant durant tots aquests dies. La Diputació suma.